Bueno, pues avui ja comença la campanya electoral, una campanya típica per les fetges perquè estem pràcticament ni en festes de Sant Jordi i jo crec que la campanya comença el dia següent que guanyes les eleccions, que és treballant. Això és el que han fet el meu equip i jo des del primer dia, des de maig de fa 4 anys. I avui ha sigut igual d'intens que el primer dia de fa 4 anys. I aquesta és la tònica general que vaig a mantindre en la campanya. Em diuen que des de l'oposició, sobretot des del Partit Socialista, que han plantejat una campanya agressiva. Jo vaig a ser com soc, natural, vaig a dir a la gent el que pensa, el que han fet, el que volem fer i en tota la tranquil·litat del món, perquè la gent no està per agressivitats, sinó la gent està perquè expliquem què han fet, què volem fer i no per a posar problemes, sinó per a solucionar-los. Aquesta és la nostra forma d'entendre la política i aquesta va ser la meva campanya electoral. Estic rodejant de molt bona gent, de gent que sap gestionar. Ho hem demostrat en aquests anys que portem de govern i anem a continuar en una línia de treball, treball i treball. És la legislatura de la il·lusió, de ser els primers en eixir d'esta crisi quan d'antes i el coi avui està millor preparat que mai. Crec que han sigut capaços de pegar-li la volta a la ciutat en moltíssimes coses, en acerts i també en errors, però hem treballat, això no ho dubta ningú, i tenim il·lusió per a seguir treballant i per a aquesta ciutat sigui el que és, un referent en tota la Comunitat Valenciana. ¡Vela! ¡Ahora, ya! ¡A las barricadas! Son la mitad para cada uno. La mitad para cada uno, sí. Bueno, la campanya es presenta, jo crec que és una de les campanyes més obertes dels últims anys, en les que juguem el futur d'Alcoi, juguem el tindre un govern responsable que treballe pensant en els alcoians i les alcoianes, un govern en el que la seva prioritat sigui el progrés de la nostra ciutat, sigui la creació d'empleo a la nostra ciutat i sigui gestionar correctament els diners, els recursos de tots els alcoians. En aquesta campanya els ciutadans tenen la paraula, ells són els protagonistes del canvi, d'un canvi necessari que deu d'impulsar la nostra ciutat i deu de ser capaç de transformar la nostra ciutat i treballar per una ciutat en la que tots els alcoians i alcoianes siguin escoltats, siguin protagonistes i ells siguin capaços de treballar en un govern que al costat dels ciutadans puguem treballar pel progrés de la nostra ciutat. Si estem 45 minuts per uno, no imagina. Lleva la mosca aquella. Posa més quantitat. No. Quin arte. Serà el primer, què posa? Estem molt contents en un dia com avui, un dia simbòlic, un dia en el qual per a nosaltres no comença la campanya electoral, perquè per a nosaltres la campanya comença el primer dia de la legislatura. En tot cas començarà eixa recta final on en 15 dies i al final d'aquests 15 dies tot es decidirà. Estem contents perquè tenim la sensació de feina ben feta, tenim la consciència supertranquil·la, estem molt il·lusionats, tenim l'esperança i la convicció total i la convicció última que no sols anem a pujar de resultats, no sols anem a traure més vots, no sols anem a guanyar en regidors, sinó que gràcies a l'augment del bloc, gràcies a la pujada del bloc Compromís, trencarem la majoria absoluta, que és algo absolutament necessari per a la nostra ciutat. I d'aquest punt de vista, en aquesta recta final que comencem ara, en aquests 15 dies de campanya, anem a continuar deixant-nos la pell, amb més il·lusió, amb més esperances, perquè per a nosaltres, per a la quantitat de gent que avui ens hem reunit per a enganxar els primers cartells, ens agrada dir que tenim un somni polític convertit
un somni polític compartit per molta gent i els somnis en esta vida estan per a complir-los, estan per a fer-los realitat i nosaltres estem disposats a fer-los, no sols els que estem així, sinó la quantitat de gent que ens apoya i que està al nostre costat i el nostre somni polític no és un altre que ser decisius en el canvi polític d'esta ciutat. Te digo, yo voy una d'aquestes, Muy guapo, Bé, des d'Esquerra Unida Entesa l'afrontem amb molta il·lusió. La veritat és que són molts els mesos que portem treballant-la, sobretot per allò dels projectes que hem elaborat, sobretot en equips, diferents equips multidisciplinars. Aleshores, tenim molta il·lusió, hem posat molta expectativa i ens arriben bones vibracions. De totes maneres, això el dia 22, la ciutadania és el que té la paraula, l'última paraula, i bueno, estem molt entusiasmats perquè ens arriba informació, vibracions de que efectivament estem a les portes d'un canvi de gestió a l'Ajuntament d'Alcoi. El Partit Popular sembla que va perdre la majoria, sols és que analitzant un poc la forma que han afrontat la campanya, com estan enfocant-ho tot, com estan les relacions externes del Partit Popular. En definitiva, n'hi ha bones vibracions i estem molt entusiasmats perquè això és el que necessita el poble d'Alcoi, que es trenqui la majoria i per tant des d'Esquerra Unida l'Entesa anem a contribuir a que no es tornin a repetir governs de dretes a la nostra ciutat i per tant s'obri el ventall al diàleg, al consens i al que puga parlar la gent. Jo crec que en un moment difícil, de crisi, de falta de recursos, jo crec que lo important és que hi hagi transparència, diàleg i una cosa fonamental, és saber escoltar-se tots. Jo crec que aquesta etapa és la que desitgem i és la que pense que es pot donar i així tenim les vibracions que ens arriben. L'altre important a destacar és que efectivament els ciutadans el dia 22 tenen la paraula, però per a un missatge que volem llançar a la ciutadania és que com és la festa de la democràcia, el que toca és anar a votar. Si el que volem és que canvin les coses, si durant aquesta legislatura o aquests 10 anys de gestió del Partit Popular la ciutadania està farta o està cansada o no s'han satisfet les seues necessitats, el que té que fer és anar a votar i canviar el seu vot i efectivament hi ha alternatives, a més alternatives treballades, com heu pogut observar, la nostra s'ha treballat amb molta il·lusió en molts projectes. Aleshores, jo crec que la ciutadania el que té que fer és eixir a votar. És la festa de la democràcia i en un àmbit local es produeix cada 4 anys i n'hi ha que aprofitar-los. Vale, gràcies. Que Jordi se n'ha anat a per un altre de l'anagrama, No, ya está, ¿no? Bueno, nosotros pensamos que UPyD es la alternativa necesaria, es el voto útil para los ciudadanos. Nosotros partimos de que, aparte de la crisis económica tan grave que estamos padeciendo en toda España, en Alcoy en particular, hay una crisis política que hay que resolver. Y se resuelve con más democracia, con transparencia en la gestión de la administración. Hay que dignificar la política, no se puede consentir lo que está pasando, de que hay imputados en las listas electorales. Nosotros no vamos a apoyar eso y estamos denunciando porque necesitamos dignificar la política, que los ciudadanos puedan controlar a los partidos y a los políticos. Y para eso nosotros proponemos medidas que impidan que la corrupción, que el despilfarro
siga campando a sus anchas como hasta ahora ha sido en Alcoy y en toda España. Por lo menos hem aconseguit alguna cosa. Però jo vaig fer el recurs el dissabte, em van contestar ahir de que no, després van parlar en la provincial i han canviat perquè des de la provincial es veu que s'han... Però el que està clar és que és molt injust. Si sols deixen... És que no és absurdo, no? Ja, però és que la llei està mal feta. Lo de siempre para... Lo que han fet és una... Al mig. És que són de centre, així podem dir. Bueno, avui acabem d'encetar la campanya electoral, una campanya que des del CD de l'Alcoi volem transmitir al poble que som els autèntics representants dels ciutadans. Volem que el poble d'Alcoi d'una volta per totes plante cara i diga el tipus de política que vol. El tipus de política que realment pensa en les persones, perquè és el nostre principal lema, l'obrir el camí a les persones. Avui ja comencem, d'alguna forma dona per acabat uns mesos de treball, d'esforç, de dedicació de tot un grup d'alcoians que estan compromesos en la seva ciutat i que volen canviar-la. No som polítics professionals, no ho som, cap de nosaltres. Som persones compromeses en la realitat i en la intenció de buscar sempre el benestar dels ciutadans d'Alcoi. Es posava el mercat de baix. Ja no me recordava, és que aquí no podem dir, el mercat de baix